un intercanvi per Nadal. Amb un pressupost de 2.480.000 euros, una inversió considerable per a la cinematografia noruega, Un intercanvi per Nadal, de Tarja Ragnes, és una pel·lícula que demostra un gran esforç en aspectes tècnics i artístics, però que, malauradament, naufraga pel que fa a la narrativa i el ritme. Un dels punts més destacats de la cinta és la interpretació dels actors. Tots els intèrprets, especialment els protagonistes, transmeten amb credibilitat l'esperit innocent i càlid que requereix la història. La química entre els personatges funciona i la seva entrega és el motor emocional de la pel·lícula. A més, l'apartat visual és excel·lent. La fotografia construeix un ambient que encapsula perfectament l'essència nadalenca escandinava. El disseny de producció mereix també una menció especial. L'escenografia és encantadora, amb decorats que semblen sortits d'un conte, el vestuari és detallat i fidel a l'època i el maquillatge també és notable. Els efectes visuals, tot i ser subtils, estan ben implementats i s'integren de manera harmoniosa amb l'estètica general de la pel·lícula. Tot i aquests encerts, Un intercanvi per Nadal no aconsegueix mantenir l'interès durant els seus 65 minuts de metratge. Malgrat que la durada sembli curta sobre el paper, la pel·lícula es fa llarga a causa d'un ritme molt lent i un inici que s'allarga excessivament. Les escenes inicials, que haurien de servir per establir la premissa i enganxar l'espectador, s'estiren massa. Per posar-ho en perspectiva, hi ha episodis d'anime que expliquen històries més complexes i emocionants en menys de 20 minuts. Aquí, fàcilment, es podrien haver retallat 20 minuts sense comprometre el contingut essencial. El guió, d'altra banda, té un to massa monyes. Un intercanvi per Nadal és un exemple clar d'una superproducció que malbarata el seu potencial. Tot i ser visualment encantadora i comptar amb unes actuacions solvents, la seva narrativa és tan insípida i el seu ritme tan feixuc que es fa difícil recomanar-la. Amb una edició més ajustada i un guió més dinàmic, podria haver estat un bon exercici cinematogràfic nadalenc digne de revisió. Malauradament, el resultat final és una experiència decebedora.